A veure, Alicia. Molt bé, Vicente. De la dutxa, que sí. Ara toca la dutxa, però espera un moment, que li dono Vicente la seva. Molt bé, Vicente. Els tres a la primera, molt bé, eh? Què? Sí. La meva és la primera. Els tres a la primera. Què? Jo primero. Vinga, el Vicente li toca el 8. Ui. A qui em parla? Li donem al Vicente primer. A veure, Vicente. Tenim tres pallassos i tres malabaristes. Un de gran, un de mitjà i un de petit. Hem de trobar la seva parella. Sí? Sí. Seu bé. Baixem totes les peses, les col·loquem aquí i busquem els colors. Quan jo digui tres, comences. Ja ets la teva. Jo ja la vaig. Ja sé que t'has acabat el primer, ja ho sé. Tens una, dues, tres, quatre, cinc i sis fades. I cadascuna porta un barret diferent. Has de buscar el barret, trobar-ho aquí i fer les parelles. Sí? Doncs vinga. Vicente, la Lucía ha dit quan digui tres, comencem. He dit tres? No! Primer hem d'explicar el Joan. Joan, veus aquesta nena? Li falta una cosa per poder fer el que està fent. A cada imatge li falta una cosa. Te'n recordes els nens que hem fet abans que els faltaven o una pilota o la raqueta o això? Doncs a aquesta nena li falten coses. Li pot faltar un mocador, un llapis, un raspall, una pinta, un abric o un got. Un got. Has de mirar què està fent cada nena i buscar el que falta. El bop és per a veure de color taronja. Un moment. He dit tres? No. Vale. Un, dos, tres. Comencem. Hey, jo vinc per abajo. Comença per un punt. Una, mira els colors, Jaret, eh? Això no són lunes. Això són estels, estrelles. Les estrelles i la luna no són el mateix. Vale, les estrelles, de quin color és el cercle? Taronja. No, taronja no. Quin color és aquest? Vermell. Doncs vinga, on estan els estels? Aquest el fa estar l'amic. Molt bé. Vinga, de quin color són el de les llunes? Quin color és aquest? Verd. Verd, no. El verd és aquest d'allà. Sí. Aquest és el verd. Aquest quin és? Deixem de picar el terra. El lila. El lila. Veus com si parem un segon i pensem? Surt. Doncs vinga, lila amb les llunes. Ara me toca el groc. Què li falta al groc? Què li falta a la nena amb el cercle groc? L'aranya. Això... Això no és una aranya, és un cercle. Què és de color? De quin color és? Vermell. Vermell, no? Mira quin color. El blau... El blau què? Ja estàs, Vicente? El blau té que fer una coseta. I per fer les feines, què fem servir, Joan? Coses. El blau va a la manta. Això es trenca, eh? Sí, clar, i si tirem d'aquí, creus que no es trencarà? Mira, el Vicente ha acabat, eh? Sí, que l'ha trencat. Doncs tu, que estàs estirant? On ho estàs estirant, tu? Ara no. Ara no, però que t'ho he dit. Anem a veure, Vicente. Tenim tres ossos, com els alcontes de la Brínxols d'Or, i tres gossos. A veure què són això. Ossos. I això, gossos. Un os. Un gos. Els fons són de color vermell i de color blau. I hem de trobar la seva ombra. Si és gran amb el gran, si és mitjà amb el mitjà i si és petit amb el petit. D'acord? Baixa totes les peces abans. Vinga, Jaret. S'ha sortit. S'ha sortit. Ho l'has tret.
S'ha sortit o l'has tret? L'has tret jo. L'has tret tu. Vermell, dos vermells no n'hi ha. Quin color és aquest? Quin color estàs buscant? Aquest, aquest no pot ser ni el vermell ni el verd. El verd és aquest. I el vermell és aquell d'allà. El no m'agrada. Verd és això. La pissarra és verda. I el paper aquí és vermell. Però això no és vermell. De quin color és la planxa aquesta que tens aquí? Blau. Blau. Això és blau. Blau. Doncs vinga. Fica la làmina endins. Jared, mira la làmina. La tens dins o la tens fora? Dins. Dins? Te'n recordes l'altre dia? Ara està dins. Si la traiem fora no, no sabem on estan les coses. No puc això. Joan, d'on quin número estàs? En el 12. En el 12, vale. Jared, no piquis. El Jared en quin número està? A l'11. Quin és, Jared? Jared, quin número tens? El 9. El 9? No. Quins números hi ha? 1 i 1. L'1 i l'1 és a l'11. I el Joan, el Joan, el Vicent el 9. Vale. Molt bé, Vicente, avui? He acabat. He acabat. Ja has acabat? Ja has pensat? Sí. Alguna és que està bé. Sembla que tens un problema amb els colors, tu? Hi ha dos que estan malament, no és perquè estiguin malament, sinó perquè no t'has fixat en els colors. A veure com ho solucionem. A veure, Joan. Vicente, què? Difícil, eh, aquest? Tenies tu molt fàcil, tot. Ui, Joan, què ha passat aquí? Això? Mira. Aquest raspall és per rentar-se les dents. Com et rentes tu les dents? Així amb el dit o amb un raspall? Un raspall. Amb un raspall. Aquest és un raspall per pentinar-se els cabells. I això és un got per beure aigua. I estan els tres malament. Mira-ho a veure. Jared, ja pots seure? Perquè això no són maneres d'estar a classe. Quin és el que se lava les dents? Aquí, que ja sé. Tu què fas quan et rentes les dents? Ara m'ho dones bé. Això no vull que m'ho donis així. Donant empentes a l'altre. Estic parlant amb el Joan. Fes un segon. Així. Vale, i què fas amb les dents? Les treus o no? O les tens la boca tancada? Com la tens? Oberta. Oberta, doncs vinga, a veure quina té la boca oberta amb les dents fora. Així. I s'arrenta. S'arrenta les dents. I aquesta té capaïda. M'ho has tornat a fer igual. Mira com estan les línies. No és el mateix cap a baix que cap a un cantó. O és igual pujar que baixar? Pujar. És igual pujar les escales que baixar-les? Tu quan puges a la meva classe, després què has de fer? Baixar, no? Ja estic. Fem així, pugem i baixem, no? Això. Però això d'aquí és igual? La línia aquesta és igual? Si jo faig una línia així, és igual que si la faig així? O si la fas així? Són coses diferents, no? Doncs els barrets de la fada també són diferents. Mira-te'l a veure. Ja estàs, Vicente? I el Joan també? No, sí. Sí, però el Vicente ha acabat abans, no? Podria ser? Donem així les coses o mira què està fent el Joan? Què m'ha donat així les coses? O s'està esperant? No t'has dit que et posis a dormir, Jared. Jared, no t'he dit que et posis a descansar. T'he dit que t'esperis. I quan jo et digui, m'ho dones. D'acord? Acabem de baixar ja. Què? A veure, el 9. Fem un altre, Vicente. I ja l'últim, eh? Quan acabem el que fem ara, ja marxem, que hem d'anar a veure tan molt fruita. El 10 el tens tu? Fica el 10 ara. Aquí. Jo que m'he equivocat.
El 9 pel Vicente. I el pot enganxar. I el 10. Igual, eh? Però hem de ser ossos i gossos, són nens i nenes. Sí? A veure, Joan. Molt bé, Joan. L'últim, eh? També? Hem fet la dutxa, ara què toca? Després la dutxa, quin número ve? El 13. El 13. Has de fixar-te, eh? Els gots, mira quanta aigua tenen. Uns tenen molta, altres tenen una miqueta, i altres no tenen... Tu, tu. No? I altres gairebé no en tenen. Doncs has de buscar. I la peixera igual. Tu, tu. Què hi ha dins de la peixera, Joan? Canyes. Què hi ha dins de la peixera? Canya. De la peixera, això són peixeres. Què hi ha dins? Aigua. Jared, tornem-hi. T'he dit que me'l donis? Seu a la cadira. T'he dit que me'l donis? No. No. Doncs t'esperes. Les passo totes. Sí, vaig a les totes. Ara quan jo t'ho digui, me la dones. Però no podem fer així i llançar-ho. O jo quan et dono les coses faig així. A què no? No. Però a mi no m'agrada com ho facin, d'acord? Deixa-m'ho, a veure que t'ho miro. Passa-m'ho ara. Així. Ara sí, Jared. Molt bé. Molt bé, Jared. Fem l'últim també. Després de l'11, que és un 1 i un 1, ve el... 12. 12, que és un 1 i un 2. Un 1 i un 2. Tens nens i nenes fent psicomotricitat. Sí? Quan no amb la Maria José no fos psicomotricitat? Que salteu i correu i no sé què. Un moment, Vicente. Sí? Sí, quan doncs feu gimnàstica. Quan feu gimnàstica. Però demà. Demà us toca? Doncs això igual. Has de trobar qui fa gran cosa. Va, això sí, vau fer ahir. Has de trobar qui fa cada cosa. Tens son, Jared? Jo sí. Jared, tens son? Jo sí. Que estàs fent així? Estàs badallant. Saps què vol dir badallar? Fes així. Sí. Això és badallar. I això ho fem quan tenim son. Tinc son. Vicente, ui, tinc son. Vinga, espavila, que no m'has activat un. Vicente, dorm a la mà i ja acabem. No. Aquí. Ja està? Què has de tenir l'equilibri? Ja, Joan, has mirat si són gots o peixeres? Que són iguals. No. No. Pues ja ho veus? Ho tornem a fer. Ja està? Que ho tornem a fer tots per aquesta hora. Mira, doncs no acabarem, ho deixem per l'altre dia, vale? Què és això? Això vol dir que hem de baixar corrents, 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 que ens ve a visitar aquí el Carnestoltes, les planxes avall.